La bassa, les piscines municipals Joan Serra, el club de tennis, el cercle Sabadellès i el club Natació Sabadell sumen esforços a favor de la Fundació Esclerosi Múltiple. En motiu de la campanya Mulla't per l'esclerosi múltiple, que se celebra l'11 de juliol, l'Ajuntament de la ciutat ha organitzat diverses activitats a les piscines de la ciutat. A la bassa es muntarà un espai promocional per vendre productes durant tot el matí. Els diners que recullin es donaran a la Fundació. També es farà promoció de la campanya i s'animarà la gent a nedar en solidaritat amb l'entitat. Les piscines municipals Joan Serra, per la seva banda, posaran a la venda productes de la campanya Mulla't i els usuaris podran nedar i sumar metres per l'esclerosi. A totes dues piscines es proposarà fer un salt simbòlic a favor de la campanya. Al Cercle Sabadellès, durant tot el dia, hi haurà una part de la piscina exterior reservada als socis i sòcies que vulguin col·laborar fent metres nedant i ja durant les últimes setmanes s'ha fet venda de productes de campanya i difusió a través de les xarxes socials i canals de comunicació del club. El club tennis tindrà un espai dedicat a la venda de productes per recaptar fons i on també es podran fer donatius. A més, en el seu cas es donarà a la campanya 50 cèntims per cada ace que facin els jugadors de tennis i pàdel durant la jornada. Un ace és un punt guanyat directament sense que l'oponent toqui amb la seva raqueta la bola en el joc. Finalment, el club Natació Sabadell i els socis i sòcies podran fer les seves aportacions durant tot el matí a les dues instal·lacions del club. I durant tot el matí es permetran entrades puntuals per un valor de 10 euros, diners que es donaran a la Fundació Esclerosi Múltiple.